Tinc que dir que en quant a les mesures que s'han agarrat el govern de la, de la Generalitat, diguem, són un poquet perquè ha hagut un repunt important en la, en la comunitat valenciana. Però tota la resta de mesures que, que estaven antes van a continuar igual. Entonces, bàsicament, jo vull fer, diguem, perquè vostès tinguin molt clar el que poden fer i el que no poden fer, vaig a intentar resumir-lo en tres punts del confinament. Eh? El confinament, bàsicament, canvia, el que canvia és que antes era un confinament de 6 hores, o sigui, sea, des de les 12 de la nit fins a les 6 del matí, i ara simplement han ampliat una hora. És a partir de les 11 de la nit, a partir de les 23, de les 23 fins a les 6 del matí. Continui dient que les altres resolucions, la del 17 d'octubre, de, de la del eh o hasta inclús la última del 9 de de desembre continua en vigor igual. Què vol dir això? Que clar, les persones que tenen canar que a treballar al seu treball, això el ixe confinament no les va afectar. És panar a treballar poden anar a l'hora o ixe sí, de treballar a l'hora que que el seu treball les les demande. Ben, torna a repetir, el confinament cambia des de les 23 hores fins a les 6 del matí, exceptuant les persones que, que són essencials i que han d'anar a treballar. Bé, el tema del Nadal, que és una cosa que tenim ahí, que en guany hem de viure en això. Eh, Ahir fan una xicoteta excepció, és molt xicoteta, i la xicoteta és que, en lloc de ser el confinament hasta des de les 11 de la nit, serà des de les 12 de la nit, o sigui, sea, de les 12 de la nit fins a les 6 és els dies 24 i 31. 24 i 31, una hora més pa efectes de tornar a casa, no que el confinament a les 12 men vaig, sinó ixa hora que donen de més és pa tornar a casa. Els establiments de restauració. Els establiments de, de, recaudes, de, de restauració, l'horari també li canvien, clar, li canvien, no podia ser d'una altra forma, d'ordinari, tendrán que tancar a las 23 horas eh? y abrir a las 6 del matí. Alguna, alguna, ¿Alguna pregunta? Si yo tanque a las 23 horas, como si tancaba a las a 12 de la NIT, yo tanque, tanque me pucan a la casa después, después no, vos te tanca y de ahí se va a casa porque nos remontarían a lo anterior, que uno está en el seu yo de trabajo y te que tornara a esa casa. Eh, Torne a repetir. Fals. establiments de restauració és a les 23 hores, tenen que tancar a les 11 de la nit. Se dona la excepció també el mateix que pel confinament. Eh? El dia 24 i el dia 31 és a partir de les 24 hores. També per efectes de que la gent desaloge i se'n vagi a casa. Donen i xora, i xora més. En quant als grups de gente que potanar al restaurante son seis personas, seis personas, seis personas per tabla. Las tablas, claro, tienen que estar a dos metros de unes de atres y todo lo mes que se permitís es que ni asquen dos grups de la mateixa familia, eh, que serían doce, o sea, seis en una tabla y seis en una otra. Eh. En Spice Public lo que sí que digo es que... tenen que ser com a màxim de, digam, eh, dos, diguem, de, de, dos, de la mateixa família però de dos grups diferents. Eh? A nivell de casa és, efectivament, a nivell de casa són els convivients, que són els que siguen, convivients poden ser els que siguen, no van a deixar algú en el carrer. Per exemple, en ma casa seguim eh, tres convivients, la meva dona, el meu fill i jo, tres. Si ve el meu, el meu fill i la seva nora, i la seua xiqueta, evidentment, serés, en total seran sis. I bé, volia dir també, aprofite des del col·lectiu de dones i homes de, de la policia local del xinet, des, desitjar a tots els veïns del xinet que tinguem un bon Nadal i que l'any que ve que siga molt millor. Moltes gràcies.